classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui farem ortografia, nivell bàsic, quarta part. Anem a parlar de l'accent i de l'accent diacrític. Primer de tot, hem de recordar la diferència entre síl·laba tònica i àtona. La síl·laba tònica és la que pronunciem més forta, amb més cop de veu. La síl·laba àtona la que pronunciem més fluixa. Superior. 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 La síl·laba tònica és l'última, les altres tres són àtones. Els mots polisíl·labs tots tenen síl·laba tònica i una o més síl·labes àtones. Els mots monosíl·labs poden ser, en canvi, tònics o àtons. Són tònics la majoria que tenen un significat de diccionari, pa, sal, ma, etc. I els pronoms forts, jo, tu, ell, ells, elles. En canvi, són àtones algunes preposicions, a, de, per, els articles, en, na, el, la, els, les. Les contraccions de preposició feble i article, evidentment, del, pel, el, etc. Els pronoms febles, amb, us, i, ens, et, etc. Possessius àtons, ma, ta, sa, tes, ses, mon, ton. Les conjuncions, i, ni, si, o, la conjunció que. I el pronom relatiu, que. Pel que fa a les paraules compostes, tenen normalment dos accents. Pobrement té accent a por i a ment. Grat a cel té accent a gra i a cel. I pèl roig té accent a pèl i roig. Segons la posició d'aquesta síl·laba tònica en el total de síl·labes de la paraula, tindrem tres tipus de paraules. A les paraules agudes, planes i esdrúixoles. Als mots aguts, plans i esdrúixols. Tot aquest tipus de paraules poden accentuar-se o no en el cas dels aguts i dels plans i sempre s'accentuen en el cas dels esdrúixols. Anem a veure exemples de mots aguts no accentuats. Sol, algun, Ramon, tindran. Mots plans no accentuats. Sense, llapis, cotxe, porta, Maria, sabia, tenia. Recordeu que aquests finals de nia són iats, per tant, acaben en vocal, però la i és de la síl·laba anterior. Esdrúixols, fàbrica, pel·lícula, amb accent. Quan accentuarem? Primer de tot cal recordar que segons el tipus de lletra tenim accents oberts o tancats en català, cosa que no passa amb el castellà. Si hem d'accentuar la lletra A, sempre posarem accent obert. Si hem d'accentuar les lletres I, U, sempre el posarem tancat. I si hem d'accentuar les lletres E o B, O, com vam veure al tema anterior, pot ser obert o pot ser tancat. E oberta, E tancada, O oberta o tancada. Per recordar la diferència entre accent obert i accent tancat, accent greu i accent agut, recordem aquesta idea de la capsa. Si jo tinc la tapa aixecada i la tanco, tinc l'accent tancat. I si tinc la tapa aixecada i l'obro, tinc l'accent obert. Bé, exemples. Mà, anar, pingüí, oportú, seré, seré, però, porró. Quan accentuarem, doncs, els mots aguts i plans? Doncs quan compleixin les regles d'accentuació. Les regles d'accentuació són aquestes. Molt importants. Accentuarem les paraules agudes que acabin. En vocal que no formi part d'un diftong. Allà, però no accentuarem porteu. En vocal més S, espès, cabàs. O que acabin amb en, in, com entén. Recordeu que en castellà és vocal més N, però en català només és en, in. Quan accentuarem les planes? Quan no acabin en vocal, però sí en diftong, pràctic, anàveu. Quan no acabin en vocal més S, ni amb en, in, fàcil, artífex. Quan accentuarem les esdrúixoles, que recordeu que la síl·laba tònica és l'antepenúltima o anterior? En tots els casos, àmfora, farmàcia, república, memòria. Atenció a la pronúncia de les paraules en català, que a vegades és diferent de la de castellà. En català són paraules agudes, futbol, no futbol, xandall, no xandall, envol, no àmbul, hiver, no hiver, poliglot, múnic, hoquei, èlit, elit, no èlit,
Interval, tiquet. També fixem-nos en la llista de paraules que són planes en català. Atmosfera, no atmosfera. Medula, no mèdula. Rèptil, tèxtil, míssil. I les esdrúixoles. Aureula, dioptria, olimpíada. Atenció que t'accent a la I. Etiòpia, Himàlaia, Bàlua, Tòquio, període. No període. Bé, pel que fa a l'accent diacrític, és un accent que posem en alguns monosíl·labs o bisíl·labs per diferenciar significats. Per tant, són parelles de paraules que convé que recordem quina du l'accent i quina no, i quin significat té la que té l'accent i la que no. Bé, del contrari de malament, bé, d'ovella. Déu, del déu d'una religió, déu del número. És, del verb ser, es, del pronom, es renta, es pentina. Són, del verb ser, ells són, de tenir ganes de dormir. Fora, el verb ser en passat, fora és un adverbi de lloc, contrari de dins. Més de quantitat, més de l'any, gener, febrer. Molt és el participi del verb moldre, moldre cafè, per exemple, cafè molt, i molt de quantitat. Mora és una fruita del bosc. Mora és una persona, una dona àrab. Os és l'animal i os és la part de l'esquelet. Què és quan fem preguntes o quan utilitzem un pronom relatiu accentuat, i el que és quan fem una conjunció o pronom relatiu no accentuat. Sec és una arruga, sec és de perceure, jo sec. Sol és el terra que trepitgem, sol és del sol del planeta, del nostre sistema solar. Té és el verb tenir, ell té. Té és la beguda, la infusió, calenta. Vens i venen, amb accent, és del verb venir. Vens i venen, sense accent, és del verb vendre. Vos és vostè. Vos és el pronom feble, comprar-vos una faldilla. Bota és el recipient del vi. La bota és el calçat. Dona, del verb donar, dona, al contrari d'home, en el plural igual, dones i dones. Feu, del verb fer en passat, i un feu del feudalisme, el terreny que cultivava el servent. Mà, del cos humà, i mà, de possessiu àtom, ma mare, ma germana. Meu, el soroll del gat, meu, possessiu àtom també. Món, la terra, i món, nato possessiu. Net, el de l'avi, i net, contrari de brut. Pèl, el pèl dels animals, i pèl, contracció. Ser, del verb saber, i ser, de pronom, se sent a dir. Seu, és una cosa que tenen alguns animals, com és les balenes, serveix per fer oli. I seu, el nadó possessiu, i us, l'utilització que fem d'una cosa, i us, un pronom feble, que és a vosaltres, us podreu dur. Thank you.